Hola, bon dia, sóc el Xavi Lorenzo, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Cunit i el que avui vinc és a presentar o a explicar com ha anat aquest any els casals d'estiu que l'Ajuntament ha posat a l'abast dels ciutadans i ciutadanes del nostre municipi. Avui podeu veure que tenim poqueta gent perquè estem en un impàs, avui hem sortit a fer una excursió. És un casal de 5 setmanes en el qual acaba a finals d'aquest mes i han estat les 5 setmanes totalment completes. Nosaltres teníem un marc màxim de 500 persones, aquest era el nostre punt que havíem calculat que era el que podríem arribar i hem superat amb 530 persones la utilització d'aquest casal. La qual cosa ha sigut tot un èxit, és el primer que es fa. Hem comptat amb la col·laboració de tots els clubs esportius, o una part gran important dels grups esportius que tenim a Cunit. Tenim el club de taekwondo, que tenim monitoratge, el club de futbol sala, que fa monitoratge també aquí, el club de vòlei, el club de bàsquet, el patinatge i el triatló. La qual cosa, tots els clubs de Cunit han estat explicant les seves activitats, formant amb els nens. És un casal d'estiu vinculat avui al món Marvel, que està molt de moda, i en aquest cas ha estat tot un èxit per part nostra. Este año el Ayuntamiento nos ha ofrecido para poder hacer un casal conjunto con más entidades del pueblo. Por medio de ellos pues hemos logrado tener muchísimos alumnos y la verdad es que estamos muy contentos con el funcionamiento del casal y cuando nos lo propusieron dijimos inmediatamente que sí. Hay niños apuntados de todas las entidades, de aquí hay muchos niños apuntados, pero también hay gente de fuera, que viene de Barcelona, que está aquí de vacaciones y también están apuntados y la verdad que está funcionando muy bien. Están todos muy contentos, por lo menos por lo que yo veo aquí con los padres que tengo, que incluso algunos los han llevado a otros casales y están diciendo que los quieren llevar a este porque hacen una temática buenísima, ¿no? Está enfocada a lo Marvel. Y bueno, cada semana hacen unas actividades diferentes, ¿vale? Los niños hacen un rato de taekwondo, luego van a la piscina, de la piscina van al básquet, del básquet están todo el rato haciendo deporte, también hay playa, hay excursiones, bueno, y cada entidad hemos puesto pues nuestros monitores para que ahí estén trabajando. Aquí del club están trabajando 2 personas, uno que es, dijésemos, el que está llevando la actividad de hacer el taekwondo, las clases, y luego otra persona que está pues distribuyendo a niños para cada actividad que le toque, con un grupo de 10, 12, lo que sea. Hay muchísimos monitores porque hay muchos niños. Buenas, me llamo David Lorente, soy el monitor del Casal Deportivo de Cunit y soy el monitor de taekwondo. Lo que trabajamos con los niños en este casal, sobre todo en la actividad de taekwondo, es que trabajen sobre todo habilidades motoras básicas. Les enseñamos lo que es un deporte de contacto, lo que conlleva el respeto, la disciplina que hay dentro de él. Trabajamos la flexibilidad, cómo se pegan unas patadas, cómo ayudar a un compañero, porque si entrenábamos solo no llegaríamos a ningún lado. Y aprenden lo que serían tanto la parte de técnica como la parte del combate dentro del taekwondo. Bueno, aquí el que fem activitats, fem campus multiesportiu per nanos des dels 4 anys fins als 17, on cada setmana tenim uns 60 nanos en aquest campus aproximadament, i fan activitats de tot, fan natació, fan tenis, fan pàdel, fan manualitats, la veritat s'ho passen d'allò més bé i a part d'això fem també un campus, un estatge de tenis, que és més específic de tenis, on els nanos des dels 4 anys fins des d'iniciació, precompetició i alta competició, entrenen durant tot el dia, matí i tarda, i també igualment també fem lo del pàdel, la mateixa dinàmica que el tenis, i bueno, aquestes són les 3 principals activitats que fem aquí, a part de tornejos de tenis, tornejos de pàdel que fem setmana sí i setmana no, i la veritat és que aquí els nanos disfruten de les instal·lacions, que estan molt bé durant tota la setmana, i convidem a tots els nanos de Cunit, cunitencs i cunitenques, a que vinguin a fer aquestes activitats aquí, que ho gaudiran molt. Al campus aproximadament hi ha uns 60 nanos per setmana, el que és el campus multiesports. Després hi ha l'estatge de tenis i el de pàdel, que hi ha uns 40-50 també cada setmana. O sigui, en total 150 nanos setmanals que passen per aquestes activitats i per les instal·lacions i gaudeixen d'aquest entorn.
Hola, sóc el Iago Vacas, entrenador del bàsquet Cunit i també coordinador del Summer Workout Bàsquet Cunit. Aquest workout és un casal d'estiu que fem aquí a Cunit, ho fem 2 setmanes, aquesta setmana del 18 al 25 i la propera també. Aquest workout va destinat a tots els nois i noies que vulguin jugar a bàsquet i vulguin entrenar una miqueta més. Què ens diferencia una mica de la resta? No és un casal qualsevol, sinó que és un casal molt individualitzat. En aquest campus tenim molt poca gent i molts entrenadors. Toquem més o menys a 5 jugadors cada entrenador per poder fer unes tecnificacions molt especials, fixant-nos molt en aquests nens fan aquesta cosa, fan aquella. I donem molta importància a la individualitat, a que el jugador pugui aprendre. Això ens dona molta flexibilitat per treballar amb nois, amb noies, tenim gent que té 10 anys, tenim gent que ja fa 22. És un campus molt obert per tot aquell que vulgui jugar, ja sigui de Cunit, sigui de fora o simplement que vulgui aprendre a jugar. Tenim nens que porten tota la vida jugant i tenim gent que és la primera vegada que té contacte amb la pilota i vol fer aquest casal per aprendre com és l'esport i com se li podria donar. Aquest esport el fem des del bàsquet Cunit, tota la gent que entrenem i que organitzem som entrenadors del club, som gent del poble i tot això va destinat pel bàsquet Cunit. Nosaltres no ens quedem diners, ho fem més que res per les arques del club per poder aconseguir que la temporada vinent el club tingui diners de sobre per no haver de fer uns pagaments molt elevats cada quota que faci un soci. Per exemple, si els nens, en comptes de pagar 400 euros per jugar, poden pagar 250, doncs això fa que el club guanyi gent i l'esport de Cunit creixi una mica més. Bé, jo em dic Andrea Serra, soc la monitora de l'extraescolar de patinatge artístic aquí en el casal que estem realitzant aquí a Cunit. La meva activitat consistia bàsicament en iniciar una mica a totes les nenes en el món del patinatge. Les activitats que hem fet bàsicament són activitats perquè les nenes aprenguin a mantindre l'equilibri sobre uns patins. Això ens fa que aprenguin a coordinar, aprenguin a mantindre l'equilibri, aprenguin a escoltar el ritme de la música, que és un element molt important a l'hora de patinar, i a més aprenen les nocions bàsiques que també serveixen de manera més lúdica si el dia de demà volen practicar patinatge, per exemple, al carrer, al passeig, i això els dona una mica de vida perquè siguin capaces de desenvolupar aquestes habilitats motrius que són indispensables pel creixement d'un infant. El meu nom és Jordi Vidal, soc el president i el coordinador de la secció de triatló del Club Esportiu TR360 Penedès Marítim. Som un club que ja fa més de 5 anys que primer com a Penedès Marítim sol i ara com a TR360 estem a Cunit, amb l'esport escolar, amb l'esport de base. I aquest any és el primer any que participem al campus que fa l'Ajuntament, que és un campus multiesportiu. És un campus on participem les diferents entitats esportives del municipi, el vòlei, el bàsquet, el taekwondo, patinatge, el futbol sala també i nosaltres com a triatló. I la veritat és que estem encantats perquè està sent una experiència superenriquidora, canalla des dels 4 o 5 anys fins als 16 anys. És a dir, que per nosaltres és una passada estar amb tots aquests nanos. Doncs mira, del triatló s'han apuntat a aquest casal, em sembla que han sigut uns 7 o 8 nanos que venen al casal, els petits, i les activitats que fem són algunes, evidentment, la part de bicicleta no la podem fer perquè no podem fer portar els pares les bicicletes cada dia, i la natació sí que la fem com a part integrada amb la natació que fan els nanos dintre de l'activitat, dintre de l'esplai. El que sí que fem molt és el treball de carrera a peu, diguéssim, i de mobilitat sobretot. És a dir, tot el tema coordinatiu, tot el tema que nosaltres treballem directament amb ells a les escoles, doncs també ho fem en el campus. És a dir, els ensenyem a córrer bé, els ensenyem agilitat, els ensenyem mobilitat, a treballar la tonificació muscular, una mica tot el que té el desenvolupament físic d'aquesta canalla. I els comencem a ensenyar el que és el triatló, en totes les seves vessants. Estem en un entrenament de la secció de triatló d'aquí del nostre club i estem fent un entrenament a mar obert. Si podeu veure, estan per allà, ja fins i tot els petits es van fins a la boia. El que fem és intentar que vagin perdent la por a anar a l'aigua. És a dir, encara que estigui una mica mogudeta, encara que estigui una mica a fons, ells han d'anar perdent aquesta por perquè el triatló es desenvolupa en aigües obertes. Llavors, ells estan acostumats a nedar a la piscina i el que han de fer és acostumar-se a anar al mar perquè és on competiran. Ara el que estem fent és escalfar una miqueta. Anem nedant, tots porten, o gairebé tots porten la seva boia per ser ben visibles dins del mar, perquè no hi hagi problemes i perquè a més els dona molta seguretat. I el que faran ara serà nedar una mica i després vindrem aquí a la línia de costa i practicarem el que són entrades i sortides. D'acord? Una part molt important també del triatló. El triatló no és només nedar, sinó que és un esport que engloba moltes més coses, moltes més habilitats.
Ara farem, a final del casal, una enquesta d'actualitat, de què han trobat els pares que podien millorar de cara a l'any que ve, poder fer una mica més extensiu, perquè nosaltres acabàvem a la 1 i fer una permanència fins més tard, fins les 2 de la tarda, i a més amb la possibilitat de quedar-se a dinar, que això aquest any no hem tingut. Aquest seria el casal que hem fet per primer cop a nivell esportiu des de l'Ajuntament, i a part, dintre dels campus, que s'han fet també durant aquest estiu, ha estat el campus Mar Bartra, que ha sigut una jornada de tecnificació la setmana passada, en el qual han vingut nens per aprofitar el tema del futbol, especialment una mica més del que s'estaven fent amb el Mar Bartra, i és una jornada exclusivament de tecnificació, i per primer cop també hem fet el campus del futbol femení, el campus Anna Reina, en el qual han vingut jugadores durant l'estatge a fer masterclass. Aquest ha estat un rotund èxit, la gent ens han demanat inclús d'allargar-ho en una setmana, volien que poguessin estar tot el mes. Aquest any també era la primera prova, llavors el compromís de cara als anys següents és poder fer més de, com a mínim, 15 dies amb el mateix format i que el futbol femení, que ara té molt ressò, doncs els nens i en aquest cas les nenes, puguin trobar aquest espai que fins ara no hi teníem. Després aquesta és l'oferta que nosaltres com a Ajuntament hem donat. Després el Club de Tenis també ha estat fent els seus casals, les AMPAs han fet els seus casals, i tota aquesta oferta a través de l'Ajuntament, perquè hem anat donant suport amb les entitats a nivell econòmic, dona sortida a que durant aquest estiu els nostres nens i els nostres joves puguin fer activitats diverses durant aquest estiu. A través de serveis socials, nosaltres hi ha gent que, si no té possibilitats econòmiques de poder accedir al casal, nosaltres els bequem. Sí. Passen per serveis socials fa l'informe, conforme ja no tenen possibilitat, llavors venen aquí als casals. Doncs una de les coses que també vull ressaltar és que aquests nens que tenen necessitats especials, autismes, TDAs, algun tipus de discapacitat, o que nosaltres acceptem que puguin venir als nostres casals. Se'ls hi posa monitors especialistes per poder incorporar aquests nens dintre les activitats, però estan totalment integrats dintre del projecte del casal municipal, perquè entenem que això ha d'arribar a tothom. També hi ha la gent que té dificultats econòmiques o estan passant mals moments, a través de serveis socials nosaltres els acabem becant, i també tenen totes les garanties de poder venir a fer el casal amb les mateixes condicions que tothom, amb situacions normalitzades i bé. La qual cosa és un casal socialitzador, és un casal integrador, i l'únic que de part de l'Ajuntament és que primer agrair a les entitats que ens han ajudat a donar forma a aquest casal, i en segon lloc posar en disposició que l'any que ve intentarem millorar i posar en valor tot això que ha sigut el primer any que hem iniciat.